La web oficial del Parlament Europeu ha aparegut en llengua catalana. El problema és que es tracta d'una rèplica il·legal perquè no està autoritzada. La web en català reprodueix de forma exacta la pàgina oficial tant pel que fa al contingut com a la imatge gràfica i en tradueix escrupolosament molts dels textos. Brussel·les ja ha advertit a l'autor que el portarà als tribunals en cas que no la retiri. El responsable és un informàtic lleidatà que ha volgut reivindicar l'oficialitat de la llengua catalana. Alguns eurodiputats catalans han donat suport al fons, però no a la forma d'aquesta iniciativa. Les dificultats tècniques les he superades jo sol, vaig estar 2 mesos fent això, no és complicat, i ara els recursos tampoc hi són. Simplement volia palesar que l'únic impediment perquè això sigui un fet real i oficial és la voluntat de fer-ho. El fet de que un ciutadà utilitzi el nom d'una web oficial entenc que planteja problemes legals, però el contingut d'aquesta web hauria de ser assumit íntegrament pel Parlament Europeu, actualitzat, i que d'una vegada per totes tinguem una web del Parlament Europeu en català al servei dels ciutadans de Catalunya.